Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per haver vingut. A vegades dono la sensació que de Barcelona cap a l'Ebre hi ha més quilòmetres que no pas de l'Ebre a Barcelona. Però en aquest cas, tots vosaltres heu demostrat que no, que hi ha la mateixa distància. Per tant, moltes gràcies als que veniu d'arreu del país. Bé, la jornada d'avui, com sabeu, és sobre urbanisme i gestió del territori. És una jornada bastant densa, però sí que hem intentat que tingués una component generalista, diguem-ne, no?, de contextualització de l'urbanisme i el tema de la gestió del territori, però també poder concretar, no?, i no quedar-nos només en aspectes generals. Bueno, teniu el programa, no heu pogut consultar, si no teniu còpies a l'entrada de la taula. I només per com s'estructurarà, ara després de mi començarà el Francesc López, que ens ha d'hora de fer una petita pausa sobre les 12, i després el Sergi Salarier i en principi la Mireia Boia, que ella no avui, tot i que estava previst que vingués, ha tingut un problema amb el cotxe i amb el tema de les nevades, les pluges i tot això, s'ha trobat incomunicada a l'allà, per tant no, la Mireia no podrà baixar, si veurà el Sergi. I després la idea és acabar les dues, però és acabar pel tema del dinar. Sentim el que ells que volíeu apuntar al dinar, però al final no heu tingut espai, de fet han sigut molt poquets, però el restaurant on anem té un aforament limitat amb 38 persones i per tant hi haurà algú que diguem que no podrà dinar conjuntament, però sí que pot dinar per descomptar-ho a qualsevol altre lloc del poble. I de cara a la tarda pues, tenim dues taules rodones per fer una miqueta més distès, diguem-ne. Una amb el gerent del celler Carles Pérez i després l'última taula rodona, el que hem intentat és integrar tot el tema de la participació. El que hem intentat és integrar tot el tema de la participació ciutadana amb la gestió del territori i l'urbanisme. Per això intervindran gent de moviments territorials d'aquí baix a l'Ebre, no?, com són la plataforma de Salvador Municià i la plataforma de Defensa de l'Ebre, i també, doncs, que hi ha una mica de més lluny, però també prou a prop, amb el tema de Barcelona World i més lluny ja amb el tema del Barcelona World. Per tant, no hi ha res més, esperar que estigui